Vinga. En recordes, eh? Vinga. El forat. El veus, perfecte. Va, puja peus. Va, muerte, Joana, muerte. Puja peus. Obre el peu dret, si et va millor. Obre. Vale, vale. Molt bé. Va. Ara estàs perfecte ja, eh? Vale? Sí? Peu aquí. Mà, busca una mà i puja amb força. Força, Joan. Aquí és força. Estàs bé? No. Què t'ha passat? Mentre estaves pujant m'ha picat una vella, tio. No fotis! T'ho juro. Rufi! Rufi, hop, va! Va, hop, hop! Ole! Som-hi! Estem al poble de Gurb, aquí al costat de Tremp, i com que ho tenim a propet de casa, pues sempre que podem aprofitem i venim a fer una tarda, passar una estoneta i a fer uns peques. Ah, però jo em pensava que T'ha fet a caldo, t'ho he dit! No, em pensava que estava amb màniga curta. No, amb màniga imperi, retallada. Quin imperi, tio, quin imperi. Què t'està passant? Per què no saps plegar les cordes, tio? Sí, serà culpa meva. Quins ous. Rufi! M'ha quedat el cabell enredat. Ah, quin mal! Estàs bé? No, Què t'ha passat? mentre estaves pujant m'ha picat una vella, tio. No fotis! T'ho juro. Aleix, què t'ha passat? Tu, estava assegurant el Joan a una via. Mentre l'estava assegurant he notat una picada i veig una vella aquí enganxada que suposo... Què d'aquesta ronya? El peu és de Mowgli, el peu és de Mowgli. I de cop notava la picada i he començat a fer així mirant. El Joan s'ha caigut, bueno, un show.
Vinga. Molt bé. Epa, vale. Què, Rufi? Col·locar-me els peus, saps? Perquè em demana per aquí. Ja, Però a la vegada... invertida bona aquí. Uf, no Portejo. està molt bé. No? Per xapar-me, saps? Sí, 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 sí. Vinc com m'hagi xapat ja. Sí? Mira, utilitza aquella mà, tio, la d'abans, però amb esquerra. No, malíssim. Vaya santa arrossegada, tio. Quina puta apretada, tio. Com una sangartana, tio. Vinga, molt bé. Hòstia, que bo. Buah, és que abans ho he fet bé, tio. Ficava aquí el monodit. Aquella mà no era bona. Des d'aquí no, és que l'he provat abans. No. I sé que ficava el monodit i pujava, però... Una puta arrastrada la creuada aquesta. Que m'ha Ara... fet inhumana, eh? Que veure d'aquí ara. Vinga, tio. És canto petit, real. Vale. Pots xapar? Vale. Ha sigut molt bo, tio. Bueno, el proper dia li donarem aquest 6C, no? Aquest 6C tindreu vídeo. Què els hi passa als gats, a veure? Pues que aquests eren tipus així. Ara, mec, puc anar a córrer amb els peus de gat, tu. Rufi!